La pastisseria ontinyentina Hijos de Teodoro Mora ha estat l'única d'aquesta localitat inclosa en el catàleg digital d'artesania de la Comunitat Valenciana. Aquest catàleg és una prestigiosa guia editada per la Conselleria de Comerç i Consum i que recull informació sobre més de 1.200 empreses artesanes de la regió. La pastisseria Mora va ser fundada l'any 1793 i ja són 12 les generacions que han seguit prolongant el seu negoci. A més, a la seva història pot presumir d'haver tingut el títol de proveïdora de la Casa Reial Espanyola a l'any 1977 o d'haver servit els seus productes a la boda de l'actriu nord-americana Rita Hayworth. A més, a Ontinyent hi ha també un carrer que porta el nom del fundador d'aquesta històrica pastisseria i ara s'està preparant un llibre que narrarà la seva vida i obra. Sempre és important, estem contents d'estar incluïts en el catàleg. Nosaltres ja teníem el document de qualificació artesana des de l'any 1987. L'utilitzem normalment per a tots, sobretot pel nostre producte que es va crear en aquesta casa, que són les nostres especialitats, els nostres dolços que normalment solem vendre en tota Espanya i ocasionalment algo fora d'Espanya. És un tema que el tenim reconegut, l'utilitzem, creiem que es podria aprofitar prou més de lo que s'aprofita, puesto que hasta ara no ha estat molt difundit. Crec que hauria de fer-se una campanya des de la Conselleria d'Indústria més important perquè es valoren els productes artesans igual que es valoren en altres comunitats. Al final aquestes coses influeixen fins inclús en el turisme rural, el turisme d'interior que tant de moda es vol posar. Jo crec que la gent intenta vindre als pobles a buscar coses tradicionals, a buscar coses artesanes. Els artesans que avui no tenim facilitats per a tindre l'I més D més I, crec que se li hauria de donar el valor que té. Nosaltres l'única I que tenim és la de la imaginació. Els artesans tenim que la I nostra és la imaginació per moltes coses, per crear i fins inclús en èpoques dures com les que estem vivint, tindre imaginació per subsistir. Teodoro Mora sap de la importància de la inclusió en aquesta guia i confia en que serveixi també per a donar a conèixer encara més els seus productes. És important per a mi, perquè nosaltres l'any que ve fem el 250 aniversari de l'empresa, són molts anys, probablement siguem l'empresa més antiga de tota la comunitat. Anem a editar un llibre l'any que ve perquè tots aquests documents els tenim reflectats, els tenim en una bibliografia, tenim ja la primera part que crec que és la important del llibre de la història de l'empresa. El primer dato d'un Mora pastisser el tenim des de l'any 1759 i la veritat és que anem a aprofitar tot aquest tipus de datos per l'any que ve celebrar el 250 aniversari i totes aquestes cosetes que parlem, com la d'artesania, crec que és el que ens ajuda a subsistir durant tants anys. La inclusió d'aquesta pastisseria ontinyentina en el catàleg digital d'artesania de la Comunitat Valenciana posa de manifest la seva rellevància i també la riquesa gastronòmica de les nostres comarques, que tot siga dit, és un motiu més per a visitar-les i gaudir-les.